Soc en Xavi, estem aquí en família, que estem esmorzant abans de començar la regata de la Copa del Món de Roses. Estem aquí a la nostra furgoneta de regates, amb la que anem per tot el món a fer les competicions de windsurf. El Xavi és un dels gairebé 80 regatistes vinguts de 18 països que lluitaran pel títol de campió del món d'eslàlom per a les categories júnior, juvenil i màster. És la primera vegada que Roses acull aquesta prova, organitzada pel Club Gen Roses. Entre els participants coneixem l'Alejandro. Sap que hi ha molt nivell i que no serà pas fàcil. Lo veo un poco complicado. Lo veo un poco complicado. Porque también hay gente más mayor que yo, que puede quedar delante mía. Bueno, pero tú tienes posibilidades porque pesas menos y entonces puedes ir más rápido. Pero llevan más velas. Llevan más velas. Y tienen más fuerza. Bueno, pero no solamente fuerza. Tienes que tener la agilidad y equilibrio para que no se te caiga la vela y un poquito también de suerte. El viento nos pone a cada uno en su sitio. L'Alejandro, amb només 9 anys, és el participant més jove i ha vingut expressament des de Múrcia per competir al Mundial. La modalitat d'eslàlom requereix vents intensos, ja que és una prova de velocitat. Fins que no hi hagi com a mínim uns enusos de vent, no es podrà fer cap sortida. El Xavi aprofita l'espera per mantenir el material en bones condicions. Ja regarem la vela, per tal que el màstil baixi de temperatura, perquè quan toqui tensar-lo ja tinguem el màstil fred. Mentrestant, altres regatistes es relaxen a la platja. Hello, man. My friend. La verdad que ayer fue un día muy bueno de regatas y hoy pinta que también lo va a ser. Descobrim que per un regatista d'eslàlom hi ha un accessori imprescindible, el rellotge amb GPS. Coges el tiempo de la salida y básicamente te sirve para llegar en el momento exacto a la salida, llegar lo más ajustado posible sin salir pronto. Tensem les veles. És hora d'anar a l'aigua. Vaig campió del món i doncs a la tercera eliminatòria he quedat com fora en unes semifinals perquè he fet un fora de línia i estic a la final de perdedors, a la final B, però tot i així, com que en 3 eliminatòries tenim un descarte, doncs aviam si així es puc compensar el resultat i puc mantenir el primer lloc. I ho aconsegueix. El regatista local Marc Paré es proclama campió del món júnior a només un punt del seu rival Aaron Edmond. En màster, un triple empat en les primeres posicions afavoreix a l'italià Andrea Rossati per la seva regularitat. Rossati és el nou campió del món màster i repeteix títol que ja es va endur el 2013.